Què passa, mites? Tot allò que avui us hem escoltat, us hem fet cas i com ens vau demanar, us portarem un vídeo d'escalada. Què us sembla, nois? Difícil, però a veure què tal. Estic a l'expectativa, a veure què ens portes. Us agrada a vosaltres començar a fer rocòdroms i tot això o no? Ho vaig intentar un dia, però no sabia fer ni la fàcil, ni la paret fàcil. Però bueno. Jo soc tot un especialista en escalar cap al llit i a dormir. Avui veurem el vídeo de la final masculina d'escalada per velocitat dels Jocs Olímpics de Tòquio 2020, que no es van fer el 2020, sinó que es van fer el 2021 per una cosa que hi va haver el 2020, però bueno, endavant amb el vídeo. Veiem dos americans que surten, és la competició per velocitat, per tant, guanya el que ho fa en menys temps. Uf! Ai, ai, ai! En Dufí ha anat molt ràpid, comparat amb l'altre que ha caigut. Sí, sí. I això que té unes orelles... Com brincava, temps, Ja ves. Això, veurem que aniran sortint els competidors per parelles de 2 en 2 i al final de tot, crec que hi ha 6 competidors en total. El que ho hagi fet en menor temps, doncs s'emportarà la medalla d'or d'aquests Jocs Olímpics de Tòquio 2020. Aquí veiem la repetició. Ja deia jo per què en Duffy deia que no amb el cap s'hi havia guanyat. Però clar, és perquè no competeixes contra el del teu costat, sinó contra tots els que cronometres. Correcte. El Goldman, per això hi ha hagut un moment que aquí s'ha quedat a baix i ja ha passat, gairebé. Sí, si veus aquí li ha relliscat el peu dret i... ha rendit. Sí, jo crec que si fas un petit error ja no... perds directament. Oh, perquè és la de velocitat, en teoria hauria de ser així. Ja. Aquí veiem Ondra contra Mawem. Qui creieu que guanyarà? Va, nois. Jo, Ondra. Jo conec a Mawem d'altres tornejos, el vaig seguir a l'interestatal i crec que ho pot fer bé, la veritat. Estupendo. I més en una modalitat així. Estupendo. Veiem que abans de sortir han de tenir el peu apoyat en aquesta mena de sensor, balança i tal. No, en l'europeu de 2019, a Reykjavik ho va fer molt bé, la veritat. I anem a veure ja aquesta competició. Jo aniré amb Londra, va, així segur que un dels dos guanya. El txec que... Mare meva! Bueno, espera, que l'està atrapant. Atenció! Ara! Ha fet 6,47 el francès, 6,86 el... Quan ha fet l'altre, el Duffy? No me'n recordo ara, però aquest sembla molt content, Londra. Poder va per mitja, perquè és que ha perdut, no ho entenc. És pensar que faria 14 i ha fet 6 i està content, saps? Sí, em celebra molt, I això que has perdut en aquesta. No estem entenent. Deu ser en el que va pitjor normalment, perquè si no... L'altre té alguna sanció o... No, perquè no competeixes contra l'altre, competeixes contra tots, és que no és el que no entenc. A més aquí el Mawem, tot i quedar primer en aquesta, surt com indignat i a Londres celebrant-ho. Perquè jo crec que cadascú hi va amb unes expectatives diferents. Llavors, si tu saps que no has de guanyar, doncs potser el temps que fas ja és bo per tu, saps? I potser aquest altre anava per la victòria i ha vist que no pot guanyar. Atenció, perquè ara hi ha un japonès i un espanyol. Ginés López i Narasaki. Tu amb qui vas, Sergi, va? Jo amb el Ginés perquè ja sé què va fer al final. I tu, Marc? Que pillo el tio, saps? Aquí és fàcil. És molt crac aquest tio. Tota la gent que va a la resistència és bona gent. Doncs va, jo faré veure que no sé què va passar i aniré amb el Japo, que competia a casa. Segur que en Narasaki Tomoa ho farà de puta mare. I està més fort, està més fort. No sé si influeix, però se'l veu més fort. I porta una arracada. Tot influeix. Li fa perdre no es quedi enganxat en lloc. A punt de competir els dos últims. Veiem l'espanyol que arrenca... Ai! Hòstia! S'ha caigut! Sí, però igualment l'altre va volant, 6,42 i l'altre que ha fet 7,82. Terrible. No tornarà. Ves? S'ha entrebancat o ha patinat o alguna cosa, té pinta. I aquí veiem els espanyols celebrant, cara de satisfacció, rialla de Ginés López. I haurà guanyat la medalla d'or? És el que em pregunto jo. Jo puc fer un petit spoiler, finalment, si voleu. Confirmo, sí que estava esperant a veure si ens sortien les classificacions o no. Tots, No ens ha sortit. Per no mirar el vídeo abans. En Marc, que edita els vídeos de puta mare perquè vosaltres els pugueu gaudir, ens buscarà la classificació i ens la posarà aquí. Vale, Vale? vale, sí. Fantàstic, Sí, però us confirmem que efectivament
Ginés va aconseguir la medalla d'or. Nois, què us ha semblat que escoltéssim una mica la gent que ens segueix a Mítics, que ens van demanar, si us plau, que volien un vídeo d'escalada, ens van demanar a través de l'Instagram, i ho hem portat. Què us ha semblat aquesta disciplina? És la primera vegada que ho portem. No sé si acabaran molt contents perquè la patillada que ens hem fet ha sigut guai, però s'ha intentat, i això jo crec que és el que compta. A mi m'agrada perquè, vull dir, em sonava de quan va haver els Olímpics, de lo que havia passat al final, però no recordava haver-ho vist. El que sí que recordava, i això em va fer molta gràcia, és que el noi que guanya, el Ginés, tenia un Twitter així de xorrades i es va fer més famós el Twitter de xorrades que el Twitter oficial que li van fer. El buscarem i també el podem posar per aquí a l'edició, Marc? Deures. Bueno, va. No, clar, tot el que diguis ha de sortir, sí o sí, al vídeo. Però bueno, va, sí, algo farem. El que també podeu buscar és... Exacte, busqueu-nos al YouTube, ara ens podeu buscar youtube.com/mítics, per tant, youtube.com/mítics, per tant, és molt més fàcil trobar-nos i començar a posar like i reproduccions als nostres vídeos, que ens encanta, i seguiu-nos també a ClapClap, a l'Instagram, al Twitter, i com diem sempre en el nostre canal, bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem al proper partit! Adéu! Adéu!